Bon vespre. Primer agrair al regidor de Joventut que des del primer moment ha volgut compartir com naixia aquest pla per començar a implantar aquest any i com amb bona fe ell ens ha fet partíceps d'aquest nou pla, nosaltres li volem retornar una mica l'experiència que hem tingut parlant amb diferents joves de la ciutat. Hem detectat en el pla, hem vist que, tot i que aquí s'ha comentat que l'edat que està centrat en un públic objectiu de 12 a 29 anys, el que nosaltres veiem que posa el pla és entre 15 i 29 anys. Nosaltres pensem que no podem oblidar el col·lectiu de joves adolescents, que aniria dels 12 als 16 anys, ni tampoc el col·lectiu dels 29 als 35 anys, principalment en temes de treball i d'habitatge. I en aquest aspecte és el punt que més ens preocupa. Hem vist que no es parlava del tema d'habitatge. Creiem que els joves, sobretot a partir dels 25 anys, són joves que el seu objectiu és poder-se emancipar i creiem que nosaltres hem d'ajudar-los a arribar a aquesta fita, sobretot perquè siguin joves que siguin capaços de construir un projecte de vida propi sobre la base de la seva autonomia personal i sobretot un exercici de la plena ciutadania. També volem una mica explicar que per nosaltres la participació dels joves és essencial, no només els joves que ja estan adherits a entitats i associacions de la ciutat, sinó demanem des de l'àrea de joventut que s'arribi a tots els joves possibles que viuen a Castelldefels i que no formen part de cap associació i cap entitat. És molt important que tots els joves se sentin representats en aquest pla, perquè necessitem joves que participin, que siguin crítics, joves amb iniciativa i que siguin també i se sentin el motor de Castelldefels.